Hola, moltes gràcies per la vostra presència, David, els dos Davids i la Berta, com a representants dels cicles que estem fent aquí de gestió, de comerç i de mecànica. El que us volia preguntar és, aquest any, que és el segon any que hem tingut de pandèmia, com ha sigut la tornada a l'escola amb totes aquestes mesures? Com us heu sentit vosaltres? Ha sigut complicat, ja que tenim que usar la mascareta, que no ajuda a estar a la classe, i sobretot que utilitzant eines online, com és un ordinador, no és el mateix que estar a classe, perquè amb l'ordinador et distreus més, sobretot si ets a casa perquè t'han confinat, tens el mòbil, la televisió, que no ajuda a estar atent a classe. I tu, Berta, les mesures a la classe? Jo crec que ha estat bé, però ha sigut complicat al principi perquè ningú està acostumat a netejar sempre les taules, anar amb la mascareta per sobre del nas i estar amb calma, perquè clar, si n'hi ha un positiu, la classe se'n va confinada i és online és el pitjor, perquè t'entretens i no és el mateix pels profes. Es fa complicat per tots. I tu, David, en un espai com taller? Està difícil, la veritat, perquè ha sigut molt diferent d'estar sense res a estar en el taller ofegant-se per tenir la mascareta, perquè ja t'ofegava sense la mascareta, estant ja en el taller, i clar, ha sigut diferent i difícil, molt, molt més difícil. Si us preguntés per la part de comunicació, com penseu que les mascaretes ens han afectat anar a les classes? Costava més, sobretot perquè moltes vegades no s'entenia i tenies que parlar molt fort, i si no, la meitat de la classe no s'entrava. Pels professors ha sigut molt difícil, fins i tot han arribat a portar micròfons perquè els hi fa mal la veu de tant cridar i de que no s'entengui el que diuen per la mascareta. Ha sigut molt difícil per ells. Sí, la veritat és que moltes vegades no s'entenia el que deien per culpa de la mascareta. I a vegades hem dit que acadèmicament no s'ha fet tot, però en canvi vosaltres sou una generació que heu hagut de fer un bany de totes les eines informàtiques, Classroom, Meet... Quina sensació teniu de tot això, tot el ventall que s'han hagut de desenvolupar i les noves tecnologies que hem aplicat? És bo, perquè cap a un futur en el que tot estigui més desenvolupat serà millor, ja que et pots acompanyar de les eines online, de buscar en Google si no saps alguna cosa, però és dolent perquè som joves i no estem, si tenim un ordinador davant, no anem a estar en el drive. Estarem jugant a videojocs o qualsevol tonteria. Jo crec que ha ajudat bastant perquè pocs sabien de l'existència del Classroom, dels meetings i d'organitzar-los tecnològicament. I crec que ha estat bé perquè així sabem com va el món tecnològic. Us veieu en un futur treballant o teletreballant? A mi personalment no m'agradaria, perquè crec que que la teva casa sigui la teva oficina no és bo. Perquè si no estaries tota l'estona pensant en el treball, perquè és el teu lloc de treball. Jo personalment preferiria estar en una oficina on digui aquí treballo, i aquí, en casa, em relaxo. Jo penso igual, seria un bucle, treball i casa, prefereixo separar-ho. Per mi, fer plans i tal, no em costaria molt fer-lo a casa, la veritat. Clar, si fos de taller, doncs no, clar que no. I amb tota aquesta situació que us ha tocat viure, el recolzament per part del professorat, quin adjectiu o quina paraula li posaríeu? Jo crec que ha sigut bo. Sí, el meu tutor, per exemple, aquest any no ha pogut estar molt darrere nostra perquè és el que em porta les pràctiques i no trobava empreses per fer pràctiques i ha estat molt de temps buscant empreses i molt poc temps amb nosaltres, i ho entenem i és normal perquè és una situació complicada, que moltes empreses no volen tenir nois quan tenen a 500 treballadors en ERTE. I tu, David, quin adjectiu li posaries al teu tutor? La veritat és que molt bo. S'ha esforçat molt i ha estat molt per nosaltres, molt més del que m'esperava i molt més del que podria demanar, la veritat. Perquè, no, els altres no tant, però el meu tutor no puc quejar. I tu, Berta?
Jo diria que és empàtic, perquè encara que ells saben en la situació que estem, ens intenten comprendre, perquè clar, som molt joves i podem tindre sentiments en flor, en hormones, i el tutor sempre intenta anar darrere teu, encara la situació, amb les medides, sempre intenta ajudar-te i estar amb tu i mirar el millor per tu. Si haguéssiu de posar un nom a aquest curs, un adjectiu, si en el cas tant dels dos Davids que tanqueu segon, quan tanquéssiu, què posaríeu? Superatiu. Passat, perquè ha sigut tota l'estona en classe, no hi ha sortides per desconnectar. I sí que és cert que ho ha intentat ser més dinàmic aquest curs, però ha sigut pesat. I tu, Berta? Jo diria que motivació, perquè ha sigut un curs que ha sigut difícil i encara així ho hem passat. I jo diria que això motiva bastant. Doncs per part meva, tornar-vos a agrair la vostra presència aquí. Els dos Davids que començareu un altre camí, ara ja professional o una continuació acadèmica, els millors desitjos, i a tu, Berta, que el segon curs et vagi tan bé com t'ha anat aquest primer. Gràcies. Doncs moltes gràcies.